dius, soc ton pare, perquè tu soc ton pare. Però que t'has tornat boig, però què diu aquest tio? Aparta't, home! Baixada de llits? Branos! Botifarres, botifelles! Però què has això fet gelegats als nassos? Ai, el capatxama primer te'n vas! Mira que t'estan com entre la colla, jove! El que fa, el que fa, el que fa! Acabaré guanyant jo!